Després d'aquesta foto amb la qual s'ha oficialitzat la Constitució del Consell dels Infants 2022-2023 de Granollers, els consellers i les conselleres de la ciutat s'han posat a treballar en els tres encàrrecs que els ha fet l'alcaldessa Alba Barnosell durant l'acte de Constitució d'aquest òrgan de participació. Un d'aquests encàrrecs és continuar participant en el Consell Nacional d'Infants i Adolescents de Catalunya. Ens ajudaran amb diferents projectes de ciutat, amb la campanya de Nadal, amb uns entorns escolars segurs, amb menys trànsit, amb menys cotxes, amb una ciutat més caminable i més passejable per tothom. Per tant, també ha sigut un dia especial de nervis com a alcaldessa, igual que els que tenien ells i expressaven ells com a primer dia de poder contribuir a millorar la nostra ciutat, que és la ciutat de tots i de totes. L'acte també ha servit per agrair la tasca feta per la vintena de membres que acaben la seva participació en el Consell dels Infants i que passen el relleu a nous consellers i conselleres. Un Consell dels Infants 2022-2023 que s'ha constituït amb una trentena de nens i nenes de 5è i 6è de primària de totes les escoles de Granollers, on hi ha moltes cares noves i 6 membres que ja van ser al Consell del curs passat, que portaran la seva experiència als nous consellers i conselleres. Per sort, puc repetir un altre any i és que aquí fem coses molt xules, millorem la ciutat i val molt la pena vindre. Jo estic molt orgullós de poder estar en aquest Consell dels Infants, on he pogut sentir-me escoltat i parlar amb moltíssima gent. I també estic molt emocionada d'estar aquí per poder millorar la ciutat de Granollers i per fer noves amistats. Intentar portar idees a la meva classe i de mi per viure una gran experiència. A la meva classe i a l'altra hem fet una bocia per aportar les propostes i doncs jo les aportaré aquí al Consell. El Consell es reunirà una vegada al mes i una vegada a l'any es farà una audiència pública o ple municipal extraordinari amb la presència de l'alcaldessa Alba Barnosell i els regidors i regidores del consistori, on els consellers i les conselleres aportaran la seva mirada i la dels companys i companyes dels centres dels quals representen, contribuint a millorar la ciutat, ajudant a desenvolupar els projectes que els ha encarregat l'alcaldessa de Granollers i contribuint a millorar la ciutat amb les seves aportacions.